Escenes quotidianes de la família Puig Antic, com el 25è aniversari de casats dels pares o la celebració del Diumenge de Rams de 1962, formen part de les 14 fotografies que la Montserrat, una de les germanes de Salvador Puig Antic, ha cedit a la Casa Elizalde. Es va posar en contacte amb nosaltres i ens va demanar si podíem aportar fotografies de l'època, primeres comunions, alguna festa familiar. Les fotografies les hem vistes moltíssim i ens agafa tristesa, però com que ja les tenim com incorporades, el que passa que el tema és trist, és horriblement trist. Les instantànies formen part ja de Finestres de la Memòria, un projecte d'interacció social nascut el 2010 que busca recuperar la memòria històrica de la dreta de l'Eixample a través de la creació d'un fons fotogràfic col·lectiu. Estem fent crida específica per l'exposició dels anys 70 i el que ens interessa reflectir és el moment de canvi que es vivia en el país i, clar, la figura del Salvador Puig Antic és rellevant. Veiem coses molt quotidianes que el que també és maco és veure que s'acostumen a repetir a totes les cases. Les fotografies es digitalitzen abans de tornar-les als propietaris i es pengen totes al web finestresdelamemoria.org. A més, es mostraran a la Casa Elizalde en exposicions temàtiques que explicaran la memòria d'un barri a través dels records dels veïns. Aquesta m'agrada molt perquè és la seva... és tal com era de jove, diguéssim. Així impulsiu, atrevit, deixat anar.